de la no violència i la pau. Em consta, sé que durant el dia d'avui heu estat treballant a les classes, oi que sí? Parlant, fent activitats i preparant unes lletres pel que veig, no? Bé, la tarda d'avui és una cloenda que farem tots junts i juntes. Hola, bona tarda. Avui us volem compartir el nostre desig. Desitgem que hi hagi igualtat entre les persones. També desitgem que s'acabin les guerres i el coronavirus. Per últim, desitgem que tots cuidin el planeta. Volem un món on tot i les diferències tots tinguem les mateixes oportunitats i participem en tot. Bona tarda. Desitgem que tothom sigui feliç, amables i que no hi hagi baralles i que siguem bons companys. Ens agraden les paraulotes ni les mentides. Feliç dia de la pau 2020. Bona tarda. La classe de tercer desitgem fer moltes abraçades. I també desitgem que tots ens estimem i respectem. Que tothom sigui sincer i amable. També desitgem que les baralles s'acabin per sempre. Bona tarda. A la classe de segon ens agradaria que mai més haguessin guerres. Que la gent no es baralles i que ens estimem. Volem la pau al món. Al revés, així. Que s'acabi el coronavirus i que siguem tots amics. I que tots i totes siguem amics. Molt bé, felicitats. Anem a penjar les lletres. Bon dia a tothom. Molt bé, vinga, què més? Els desitgem molt amor per al dia de la pau. Molt bé. Els volem molt. Molt bé. I tu dius alguna cosa? I moltes abraçades per tothom. Molt bé. Preparades? Sí? Vinga, anem amb els més petits i petites. Un aplaudiment per elles. Desitgem que els nens i nenes petits bons amics. Siguin sempre bons amics.